nou i vulguis o no anar sol als terrenys de joc, estar dirigint un partit, els companys i tot el que engloba tot això és el que al principi em va fer enganxar-me i res, des dels 15 anys fins a dia d'avui. És un somni fet realitat i crec que encara no. Portem 5 partits, de moment estem molt contents per la feina que hem realitzat i res, a seguir treballant, a seguir aprenent i sobretot gaudint. Sempre dic el mateix, és constància, treball, esforç. Tot això fa que puguis arribar a ascendir i sí que és veritat que en categories anteriors he estat un any o mig any, per exemple, a tercera de català vaig estar mig any, però a segona B, per exemple, he estat 5 anys. I 5 anys gaudint, 5 anys treballant, 5 anys esforçant-me, 5 anys fent realment el que a un li agrada, perquè realment és la meva passió i finalment he pogut aconseguir aquest somni, ascendir de categoria. Es nota bastant el canvi de velocitat. També es nota molt als terrenys de jocs, perquè ens trobem en terrenys de jocs on hi ha molta capacitat de públic i a segona divisió B n'hi ha camps que també tenen molta capacitat, però també hi ha camps que en tenen molt poca. I sí que és veritat que també és un altre canvi que es nota molt, però sobretot la velocitat del joc. Descriuria en Víctor com una persona senzilla. Una persona senzilla però que té molts matisos, sobretot positius, on cuida molt l'aspecte de relació amb les persones i crec que això és el primordial amb ell. Jo treballo amb ell molt fàcilment. Ell coneix molt bé les meves fragilitats, les meves necessitats, s'ha adaptat molt bé a mi i adaptar-me jo a ell és molt fàcil quan ell t'ajuda, quan ell té una iniciativa per cuidar-te, sobretot no deixar molts aspectes que a mi potser se m'escapen i treballar amb ell és disfrutar l'arbitratge d'una manera amb un nivell millor. També els recordo molt, que això ho saben ells, durant el partit els recordo molt que busquin algun moment per gaudir, perquè al principi d'una nova categoria costa gaudir, perquè estàs en un nou ambient, estàs en un nou escenari i costa gaudir, però jo sempre els vaig recordant que, a part de treballar, han d'aconseguir gaudir. La clau de l'èxit és tenir un bon equip, confiar en el teu equip, que tot es parli, que tot sigui l'equip. La virtut que ha dit en Víctor és la que tenim els dos, que és el treball en equip. Ens agrada molt juntar-nos amb persones i fer-nos les nostres, fer equip, i amb l'altre company portem només que dos mesos, però sembla que portéssim 2 o 3 anys. Hem de ser objectius i primer de tot, l'objectiu principal és adaptar-nos i que els primers partits vagin de la millor manera possible. És una passió, les hores se'n passen volant, les hores, quan em preparo un partit, puc estar 1, 2, 3, 4 hores i no tinc consciència del temps, i per això, molt content i molt satisfet de poder estar aquí.